La cançó de l'Estellers ha posat música als versos del poeta de Burjassot, però també és un llibre il·lustrat. Dani Miquel i Elga Ambach fan equip i comboi amb aquesta publicació dedicada als més menuts. Amb ells hem parlat al poble d'Estellers perquè este dissabte el presenten a València amb concert inclòs. Poesia musicada per als menuts de la casa. Així van començar Dani Miquel i Edu Marco la cançó de l'Estellers, però el centenari mereixia que el projecte fora més gran. I pensant, que millor que fer un llibre il·lustrat per a que entri a les escoles. I ahir entra en escena la il·lustradora de Muro, Elga Ambach. És una responsabilitat perquè Estellers està dins de l'imaginari col·lectiu. Aleshores, com crees a un Estellers on càpiguen totes les versions d'Estellers que hi ha? I on capien els versos més icònics, la rosa de paper, la clau que obri tots els panys. És la meva feina. Jo desgrane el personatge i busque el que jo trobo que és important per a la pedagogia infantil. Així pariren, així estiquen. Frases molt fetes d'ell i que tenen molt de significat. Un significat que també està en cada pinzellada d'Elga, que va redescobrir Burjassot per a il·lustrar l'univers d'Estellers. Jo vaig fer les meves pràctiques del màster ací al Federica Montseny, aleshores recorde vindre i passejar en bici i pensar, ai, per ací caminava Estellers. Però ací he hagut de revisitar-ho i documentar-me un poc, sobretot en imatges del Burjassot de fa uns 30-40 anys. Dissabte es presenta a València, tot i que ja està disponible a les llibreries.